Benvinguts i benvingudes a aquesta sala d'actes, l'aula magna de la Universitat de Rovira i Virgili. Gràcies per acompanyar-nos i disculpeu una vegada més aquests minuts de retard. Benvinguts a aquesta taula rodona, aquest acte titulat La Catalunya que ve, quina, com i quan. Gràcies a l'Òmnium Cultural del Tarragonès i a l'Assemblea Nacional Catalana per la seva confiança en la meva persona per conduir aquest acte i des d'aquí també la meva enhorabona als organitzadors per haver aconseguit portar a Tarragona aquests quatre ponents. Per començar l'acte d'una manera àgil, distesa i ràpida, també tenint en compte que anem amb una mica de retard, proposo als quatre ponents que ara, quan facin les presentacions, responguin amb una sola frase les tres preguntes que els aniré formulant i que estan vinculades, de fet, al títol de la taula rodona. Quina és la Catalunya del futur que vol? Com s'hi arribarà i quan? Quan s'hi arribarà aquesta Catalunya del